La nova escola mediterrània de la Barceloneta, ubicada en una cantonada privilegiada del barri més mariner de la ciutat, ha estat inaugurada per l'alcalde Xavier Trias i la consellera d'Ensenyament, Irene Rigau. Tots dos han visitat les aules d'un centre que va reobrir el mes de setembre amb l'inici del nou curs escolar i han pogut encoratjar alumnes i professors a treballar per la qualitat de l'ensenyament. Tenim la sort de tenir un ensenyament que és universal, que dona resposta a tots, i aquest és un bé del que anem d'estar orgullosos. Altres països no tenen aquesta situació. Anem d'estar orgullosos i hem de fer una aposta de que aquest ensenyament sigui de qualitat. Sé que no és fàcil mirar-te un nen i veure que no t'entén. Sé que no és fàcil adreçar-te a una mare que comparteix una altra llengua. Sé que no és fàcil per una mare veure que aprèn amb una llengua que no és la seva. Però també sé que quin goig tenen les famílies quan veuen que els seus fills van creixent, siguent un més de la ciutat. L'escola té 167 nens i nenes matriculats entre educació infantil i primària i compta amb una superfície de 2.500 metres quadrats, edificats en el mateix solar on fins al 2007 hi havia hagut l'anterior escola. L'edifici actual ha estat construït amb ferro galvanitzat per evitar l'efecte del salnitre provinent del mar i compta amb espais amplis i diàfans com una biblioteca, un gimnàs i una pista poliesportiva. L'acte d'inauguració l'han tancat els alumnes de 5è i 6è amb una coreografia que han après dins el programa MUSE, que promou la música com a eina per estimular les capacitats artístiques dels infants.